Aquesta iniciativa ve de la prèvia proposta de la Federació Internacional de Voleibol, a la qual va començar des de fa ja 3 o 4 anys a un projecte a 8 o 10 anys per tractar que l'snow volley sigui modalitat olímpica en els Jocs Olímpics d'hivern de 2030. Amb aquesta iniciativa, la Federació Espanyola ens va encarregar a l'any 2020 el primer campionat d'Espanya de vòlei neu. Amb la pandèmia, com moltes altres coses, això es va haver de suspendre i, per tant, aquest 2023 la Federació Catalana de Vòlei ha tingut la iniciativa de tornar a reprendre aquesta activitat. En concret, tenim gènere masculí i gènere femení, 6 equips per gènere i, per tant, durant tot el dia d'avui es veurà una mica aquesta particularitat de modalitat esportiva al vòlei, que la veritat els esportistes s'ho estan passant força bé, el temps ens està respectant, tenim unes ràfegues de vent d'uns 30 o 50 km/h i això ens està complicant una mica la competició, però tot plegat la veritat que està sent una jornada fantàstica i que és una modalitat que ve per quedar-se i que segur que repetirem l'any que ve. Hem començat a jugar a aquest esport que, per molt que ja féssim vòlei, doncs és una mica diferent i sempre està bé, no?, venir amb amics i provar alguna cosa nou. Doncs comparat amb el vòlei pista, doncs la superfície sobretot, doncs aquí rellisca molt més, esclar, has d'anar amb unes sabates més especials i jo potser també diria el toc de dits, ja que la pilota està més molla i sembla que rellisca una mica més. Són els trets, jo crec que més diferencials. A part que, clar, també juguen 3 persones, és una mica diferent la tàctica. Doncs sí, la primera vegada que venim aquí, la primera vegada que es celebra el campionat de vòlei neu. La veritat és que un ambient sorprenent, el temps ens ha acompanyat força i estem disfrutant molt. Venim de la platja i això la veritat és que obre nous horitzons. La veritat és que ens han comentat que hi ha la idea de que el 2030 s'inici, es vulgui fer esport olímpic. Aviam si ho aconsegueixen, seria brutal, la veritat. Jugant una nova edició de la Catalunya Béisbol i Softball Week als camps de béisbol i de softball de Viladecans, Sant Boi i Gavà. Aquest torneig internacional ja any rere any serveix per tots els equips i seleccions per preparar-se per la temporada, el fan servir com a pretemporada, ja que en aquest mes de març, principis d'abril, a gairebé tots els països d'Europa arrenquen les seves temporades. És veritat que aquest any ja tenim 10 equips de 10 països diferents, o sigui, entre aquests 31 equips tenim 10 països diferents, és rècord per nosaltres aquest any. Per primer cop hem tingut seleccions nacionals, com és el cas de la selecció alemana sub-18 de softball, que prepara aquí el Campionat d'Europa que disputaran aquest any, i la selecció ucraïnesa sub-18 de softball. Sí que és veritat que, per exemple, aquest torneig per nosaltres és un exemple de torneig, perquè va començar, aquesta és la 6a edició, i la primera edició vam tenir la visita de 2 o 3 equips d'Europa, més els nostres equips, i així és com vam arrencar. Ara ja és una competició que té nom a tota Europa, que aquest any s'han quedat equips fora perquè no podíem albergar més equips per la competició, i sobretot una competició de nivell, on a nosaltres ens interessa molt que les nostres seleccions, tant la sub-12, la sub-15, la sub-18 de béisbol com la sub-18 de softball, vegin el potencial que hi ha a Europa i es puguin comparar amb el potencial que hi ha a Europa, i sapiguem a quin nivell estem com a Catalunya a tota Europa. La veritat és que aquest any jo crec que estem veient que potser el primer any que veiem una miqueta a nivell general que el Covid ha passat factures. No ens agrada parlar del Covid perquè ja estem actualment disputant partits, jugant les competicions, però no es veu el gran nivell que altres anys s'han vist. Sí que és veritat que el tenir seleccions nacionals es nota molt quan hi ha una selecció nacional, quan juga contra una selecció autonòmica o contra un equip,
però per la nostra part aquest any ens ho hem pres com un examen i que no estem al nivell que ens agradaria i com a Catalunya hem de créixer. Personalment, la valoració és d'un 10 sobre 10. Ha estat un campionat molt ben organitzat per al Club Praetarians d'aquí de Tarragona. El resultat, molt positiu, s'han fet molt bones marques i esperem poder portar un equip molt competitiu al proper Campionat d'Espanya que es celebrarà a Àvila, a mitjans del proper mes. En la categoria femenina tenim un nivell molt alt, altíssim, podria dir-te que tenim rècords d'Europa en categories femenines. Les categories masculines també tenim un nivell bastant alt, amb algunes categories de pes determinat. En general, podem ser dels segons, tercers a nivell estatal en categories masculines i potser els primers en femenines. El objetivo era clasificar al nacional, que la mínima era 585. Y nada, pues que lo hemos conseguido. Bueno, el último, que fue el peso muerto, levanté 250, pero igualmente estoy muy contento del resultado y vamos a por más. A vegades, quan la gent veu aixecar aquests quilatges, deu pensar això és molt perillós, això es farà mal a l'esquena, això... No, tenen una tècnica molt depurada, els quilatges s'han d'aixecar amb cap, és el primer, després amb els músculs, i si apliques la tècnica, no és perillós. Jo convido a totes les persones, siguin nois, siguin noies, a que com a mínim provin el power i a veure què els hi sembla.